Relacionar conceptes matemàtics és essencial per poder raonar, per comunicar-se matemàticament i per resoldre problemes. Algunes de les connexions que es donen són entre conceptes del mateix bloc de continguts, com ara les relacions entre les operacions aritmètiques, però també se'n donen entre dos o més blocs de continguts, com ara quan apliquem l'ús de les taules a resoldre o estudiar situacions relacionades amb nombres, amb mesura i amb figures geomètriques, per exemple. També es donen connexions entre matemàtiques i vida quotidiana, o també entre les matemàtiques i les altres àrees de coneixement escolar. A l'educació primària, un gran repte és que els nens i nenes puguin utilitzar amb sentit el llenguatge matemàtic. Per això és important que a les classes els nens puguin parlar a la seva manera, puguin conversar sobre les activitats matemàtiques que fan. Això els porta a comunicar i a representar el que estan fent, el que estan experimentant amb els materials manipulables. I els ajuda a anar entenent i a anar utilitzant amb sentit el llenguatge matemàtic que té un gran component simbòlic. La representació matemàtica no és només un aspecte que es refereix a la comunicació matemàtica, sinó que el fet de representar les idees matemàtiques ajuda a aprofundir en aquestes pròpies idees i ajuda a desenvolupar el coneixement matemàtic. Hi ha un aspecte molt concret, però que ens sembla important en aquesta etapa, i és l'ús de taules quan ells experimenten per anar organitzant la informació, perquè aquestes taules, aquesta manera de representar, els ajudarà a trobar regularitats. Raonar implica analitzar situacions comparant-les o contrastant-les i així poder fer conjectures que es poden precisar i ampliar anticipant els fets d'una situació. També es poden generalitzar patrons, argumentar i comunicar el raonament matemàtic. Experimentar en una situació ens dona elements per poder bastir els raonaments matemàtics. Per això és fonamental la representació dels conceptes, sigui amb materials, sigui amb dibuixos o amb esquemes, i això és cabdal en les primeres edats o pel que fa a temes que són desconeguts. Resoldre problemes engloba tots els altres processos que s'han estat estudiant. En aquest sentit, la classe de matemàtiques hauria de ser un taller de resolució de problemes. Quan t'enfrontes amb un problema, la primera cosa que fas és traduir aquest problema, donar-li una representació que mai és neutra, sempre enfatitza algun aspecte del propi problema, que t'ajuda a trobar estratègies per resoldre. En acabar el problema, has d'expressar la seva solució i també utilitzant el raonament i la prova, has de mostrar que la solució és adequada i s'ajusta a la pregunta que t'han fet.